El partit entre el Sant Gervasi i l'Igualada ha començat molt igualat. Tot i que les visitants s'han posat per davant a l'Electrònic a mitjans del primer període, un parcial de 6-1 ha permès a les col·legials tancar aquest primer quart amb un ajustat 15-16. A l'inici del segon, les locals s'han posat per davant amb el 19-16, però les igualadines no les han deixat escapar i amb aquest tir lliure Elia Comte situava l'empat a 23. El conjunt visitant ha sumat 7 punts més, tots des de la línia de tirs lliures. D'aquesta manera han tancat el segon quart amb el 23-30. A la represa, l'Igualada ha aconseguit una renda de fins a 10 punts amb el 23-33, però el Sant Gervasi no ha baixat els braços i ha començat a retallar distàncies amb 5 punts consecutius d'Aida Gago. Un altre triple, també d'Aida Gago, al final del tercer quart ha posat a les locals per davant, amb el 37-36. L'Igualada, però, ha tornat a capgirar l'Electrònic després d'aquesta acció. Carlota Carné encistella els 2 tirs lliures i tanca el tercer període amb el 37-38. L'últim quart ha estat d'infart, amb alternances en el domini a l'Electrònic. En un primer moment, el Sant Gervasi s'ha posat per davant gràcies a un parcial de 9-3 que les ha permès agafar un avantatge de 5 punts. Però les visitants han anat retallant distància i a falta de menys d'un minut pel final del partit hi havia l'empat a 46 a l'Electrònic. Un triple d'Elia Comte als últims segons ha donat la victòria a l'Igualada i ha tancat el compromís amb el 46-49. Doncs un partit molt intens contra un equip de la part alta i que ha estat molt competit fins al final i s'ha decidit a l'última possessió. Punts clau la seva duresa. A nosaltres ens costava molt anar a la línia, no sé quin ha sigut el tempteig de tirs lliures, però haurà sigut bastant diferencial. Ens costava molt i crec que el ritme de partit i el nivell de contacte era molt alt i nosaltres ens ha penalitzat molt això. Jo crec que el partit ha estat molt bé, hem estat molt dures en defensa, però al final ens ha sortit creu, han tingut un punt de sort final que nosaltres no hem tingut, però molt contenta amb el partit. Semblava que si ens manteníem una miqueta sòlids a darrere, doncs el partit no havia de costar, però hem fet el tonto com tot el partit i elles ens han remuntat, evidentment, han estat bé. És un equip ofensiu, molt complet ofensivament i la veritat és que ens han ficat els triples que ens havien de ficar i s'han ficat per davant i al final hem tingut una miqueta de sort i gràcies als tirs lliures i a les faltes hem pogut remuntar i guanyar. Amb aquesta, el Sant Gervasi acumula 7 derrotes consecutives, una dinàmica que intentaran canviar la pròxima setmana a la pista del Roser. La molletense ha començat el partit contra el Cabrils amb 2 gols en els primers 5 minuts. Saidu Diallo ha obert la llauna al minut 3 i tot seguit ell mateix ha fet l'assistència que ha permès a Pau Mateos situar el 2-0. 2 gols que han obligat el Cabrils a ficar-se dins el partit. Els visitants han començat a pressionar la porteria de Sergio Alfaro amb jugades com aquesta d'Òscar Gómez que acaba els guants del porter local. Al minut 30, Dau de Càmera rep la pilota des de la banda esquerra i esquiva amb agilitat la defensa, però en el xut a porteria es troba amb un mur mulletà. Tot i tenir l'Electrònic al seu favor, la molletense no ha deixat de buscar el tercer, com en aquesta passada de Musa a Pau Mateos, però el xut d'aquest últim surt desviat. Al minut 45, aquest llançament de falta podria haver acabat en gol. Raül Abad rep la pilota i l'envia amb un potent xut en direcció a porteria, però una gran aturada de Sergio Cano ho evita i tanca la primera part amb el 2-0. La segona ha seguit la mateixa dinàmica, amb arribades a totes dues porteries. Una de les més clares dels molletans ha estat aquesta, en què Pau Mateos ha tingut l'oportunitat de xutar pràcticament a porteria buida, però el llançament surt per sobre del travesser. Al minut 54, Mateos torna a tenir l'ocasió de xutar a porteria després d'aquesta passada de Diallo, però aquesta vegada són els guants del porter visitant els que desvien la pilota. El Cabrils també ha disposat d'ocasions molt clares de gol, com aquest xut que Sergio Alfaro atrapa, o aquest llançament de falta que Bernat Icardo envia contra el travesser. A falta d'un minut pel final, la molletense ha acabat de sentenciar el partit amb un gol més. Ha estat a pilota aturada. Després d'aquest xut d'Albert Mateo, Salim Gassama remata de cap i tanca el compromís amb el definitiu 3-0. La rapidez que hemos encontrado con un jugador que ha salido de titular con ganas y de cara a portería los 2 primeros chutes han sido gol, así que muy bien. Defensivamente, como te digo, bastante contundentes, no hemos permitido muchas acciones y bueno, eso es lo que ha permitido ganar hoy. Han sido 2 goles muy rápidos,
y al final, bueno, pues al final el equipo se ha hecho muy fuerte defensivamente y eso, y trabajar la velocidad, que era lo que habíamos buscado. Y ha sido la clave meternos en el partido. Con 2-0 la ventaja nos ha dado medio partido. Amb aquesta victòria, la molletense suma 3 punts molt importants que la consoliden a la zona mitja-alta de la taula, cada vegada més a prop de les posicions que els permetria jugar a la promoció d'ascens. La pròxima jornada visiten el camp del Cirera. Mollet ha acollit la 37a edició de la cursa escolar popular Anselm Clavé, un recorregut que ha fet gaudir a tots els seus participants de les diferents categories, a més de posar-los a prova en el seu pas pels carrers Berenguer III, Lluís Duran, Àngel Guimerà, Jacint Verdaguer, Avinguda Calderó i Avinguda Llibertat. Els més matinadors han estat els participants de la categoria veterana i popular, que han corregut al mateix temps fent la prova de més distància. Està molt bé, sí, m'agrada. És una distància per mi que m'agrada també, perquè són 4 quilòmetres i més o menys és per el que jo em vaig preparant. Com és de costum, un any més els corredors han estat envoltats d'un gran ambient, on a més el temps ha acompanyat amb una temperatura idònia afavorint la prova pels diferents participants. És una clàssica de Mollet molt ben organitzada que demostra la implicació del col·le, de l'Àngel Clavé, que cada any es millora i ho fa millor, i la veritat és que m'encanta. Aquesta cursa ho he intentat fer sempre, porto molts anys fent atletisme al Club d'Atlètic Mollet i he intentat sempre anar-hi a aquesta cursa per l'ambient i per lo ben organitzada que està i el cariu que fa a tota la gent del col·legi. A les categories cadet masculí i femení s'han emportat la victòria en Víctor Guillén del Club Atlètic Mollet i la Laura Gallardo de l'escola Anselm Clavé. Pel que fa a la categoria infantil, els vencedors han estat l'Ivan Garcia i la Maria Garcia, tots dos del Club Atlètic Mollet. Aquesta medalla d'or acredita totes i cada una de les integrants de l'equip sub-12 femení com a campiones de Catalunya en pista coberta. Les integrants del Club Atlètic Mollet han pujat al graó més alt del podi, per davant de dos grans rivals com l'Avinent Manresa i el Cornellà Atlètic. Dues primeres posicions en 60 i 600 metres i altres podis en disciplines com alçada, llargada, relleus o tanques els ha servit per fer un total de 96 punts vers els 85 i 79 de les seves perseguidores. Una experiència que les atletes molletanes han gaudit de valent. Això sí, lidiar amb els nervis ha estat un dels grans reptes de la cita. Va ser molt nerviosa però molt emocionant en el mateix moment. A mi estava molt nerviosa abans de començar, però després se'm van treure els nervis i vaig fer la meva millor marca. Doncs va ser molt emocionant estar allà i ens ho vam passar molt bé amb l'equip. Sí, el mateix. És molt emocionant estar ahí, molts nervis, va ser molt divertit. Després d'un bon inici de competició, les expectatives de medalla eren cada vegada més altes, però en cap travessa entrava que aquestes joves esportistes poguessin arribar a penjar-se la medalla d'or. Una fita que finalment han aconseguit, per sorpresa fins i tot dels seus entrenadors. La verdad que ha sido un campeonato muy emocionante, donde es una competición que tengo claro que jamás van a olvidar en su vida, porque al fin y al cabo no siempre se puede decir que todo tu equipo ha sido campeón de Cataluña. Y es eso, estoy seguro que les va a marcar de por vida y son unas chicas que tienen un futuro por delante increíble y que van a llegar donde quieran, si siguen así. Amb aquesta competició celebrada a Sabadell, l'equip sub-12 femení és el nou campió de Catalunya, un títol que quedarà marcat en la memòria d'aquestes joves atletes que amb aquesta victòria han demostrat que encara els queda un llarg camí per recórrer.